El cinema l'hem viscut i l'hem valorat moltes vegades com un art de creació que ens permet evadir-nos, que ens permet entrar en un món de fantasia, alliberar-nos de moltes coses i, en certa manera, anar a la recerca de la felicitat. Pippin Tom fa tot el contrari. És un cinema que és violent, és un cinema que és autodestructiu, és un cinema que és destructiu. I tu, com a espectador, a mesura que estàs mirant tota la pel·lícula, desconeixes que la pel·lícula que estàs mirant és la pel·lícula, en certa manera, d'un home que t'està matant amb la seva pel·lícula. Pippin Tom és una pel·lícula que t'està dient: et vull matar, no puc evitar matar-te. El cinema et pot matar.